Riqui Puig li torna a Jordi Alba, que ha avançat metres per la banda esquerra, busca Luis Suárez, que la controla una mica forçat, però l'envia a Arturo Vidal per Sergi Roberto, que ja és dins l'àrea gran, li passa a Leo Messi, i el gol, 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 gol d'Ansu Fati, després que Leo Messi li hagi passat la pilota a l'interior pràcticament de l'àrea petita de Roberto, i Ansu Fati, murri, intel·ligent, ben col·locat, l'ha enviat al fons de la xarxa. Arriba el primer gol del Barça, Vitòria, a la B0, Barça 1, minut 23, ha marcat Ansu Fati a Vitòria i a la sintonia de RAC1. La centrada de Sergi Roberto la té ja Riqui Puig dins l'àrea gran, la passa Leo Messi que xuta, i gol, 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 gol de Leo Messi, el Barça que ja n'ha fet dos, Leo Messi, que en la seva lluita pel Pichichi no es rendeix, ho demostra aquí a Vitòria, la seva fam golejadora continua intacta, Leo Messi, per tant, que posa el 0-2 al marcador al minut 33 a Vitòria, a la sintonia de RAC1, a la Bes 0, Barça, Messi 2. Compte Messi, que veu Jordi Alba amb el cap Suárez. Gol. És gol, sí, sí. Gol. Gol, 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 gol. Gol de Luis Suárez, que marca el tercer pel Barça a Vitòria. Un Suárez molt content, molt llest, ha sapigut entendre perfectament el moviment dels seus companys. La passada és primer de Leo Messi, que ha vist Jordi Alba ja dins l'àrea gran, ha vist Suárez, li ha posat amb el cap, i l'uruguaià que marca amb el cap el tercer del Barça. Per tant, al minut 43, a la B0, Barça 3, ha marcat Luis Suárez a Vitòria i a la sintonia de RAC1. Compte que la té Messi, al vèrtex de l'àrea amb Riqui Puig, Semedo xuta... Gol, gol. És gol? Gol, gol, sí, gol. sí, gol, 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 gol. Gol de Semedo, s'ha quedat tan parat que semblava que potser la pilota havia sortit, però no, ha entrat i és gol. El Barça que marca el quart a Mendizorroza a Vitòria, amb aquesta acció a l'atac de Leo Messi, que ha jugat amb curt per Riqui Puig. Riqui Puig ha vist molt clara la passada per Semedo, que no s'ho ha pensat, ha xutat amb molta potència i ha marcat el quart pel Barça al minut 57 a la sintonia de RAC1 i a Vitòria, a la B0, Barça 4, ha marcat Semedo. Esquerra la centra Jordi Alba i gol, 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 gol. Gol del Barça, que marca el cinquè a Vitòria, ha marcat Leo Messi, per tant, un gol més al sac en aquesta lluita pel Pichichi. Leo Messi molt intel·ligent, movent-se amb habilitat, es nota que la seva fam continua demostrant-se al terreny de joc, somriu Messi per posar ja el cinquè a Vitòria al minut 74, a la B0, Barça 5, ha marcat el petitó, ha marcat Leo Messi.